Bona nit. Com aplicar les noves tecnologies a l'àmbit educatiu? Aquest és un dels temes que s'han tractat avui a la jornada celebrada a la Universitat Politècnica a Terrassa. A la sessió s'ha parlat de com conèixer i de com introduir aquestes noves eines a les aules. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Els comerços obren el primer diumenge de rebaixa sense gaire èxit de vendes. Els clients defensen que s'obri en festiu, mentre que els comerciants no en veuen els resultats positius. El Banc de Sang i Teixit regala un meló per cada donació al mes de juliol. La institució alerta d'una disminució de donacions en el que portem d'any i tem que la situació s'agreugi amb les vacances d'estiu. Aquest cap de setmana ha tingut lloc la quarta edició del Festival Internacional d'ARPA de Sentmenat. De divendres a diumenge ha reunit artistes d'arreu del món i experts dels diferents gèneres musicals. 8 esportistes terrassencs que van ser olímpics per primer cop a Londres han rebut aquesta tarda la medalla de la ciutat a l'esperit esportiu. Ampliarem la notícia al bloc d'esports, on també parlarem de waterpolo amb l'últim fitxatge de l'equip femení de Natació Terrassa, la portera Anna Copado, a més de repassar una jornada molt poliesportiva amb natació, atletisme i hoquei. Les noves tecnologies també tenen aplicacions a les aules. De fet, aquests mètodes poden ajudar a motivar els alumnes. Així s'ha assegurat durant una jornada celebrada avui al campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa. 27.000 alumnes seguint la classe d'un professor online. Són els MOOC, cursos en línia massius i oberts, un dels anglicismes i neologismes que denominen noves pràctiques docents que incorporen les noves tecnologies per motivar l'alumnat. Sobre aquests conceptes i la manera d'aplicar aquestes noves metodologies ha anat la jornada que s'ha impartit aquest dilluns a l'Escola d'Òptica i Optometria de Terrassa. 70 professors d'estudis científics i tecnològics han participat en el debat. El món educatiu actualment, on les tecnologies de la informació i la comunicació, les TIC, estan presents, han sorgit un gran nombre d'anglicismes que volen definir nous escenaris d'aprenentatge utilitzant les TIC per a no millorar, per a fer coses noves a l'aula. La sessió està organitzada per la xarxa de grups de recerca i innovació en metodologies d'aprenentatge, un projecte de l'Institut de Ciències de l'Educació de la UPC que va néixer el 2007. En l'actualitat ha plegat 17 grups amb 600 participants, 300 professors i professores universitaris i 300 més d'ensenyament secundari. Els grups s'organitzen per temes, assignatures o metodologies. Estan formats per professors de ciències o assignatures tècniques que volen formar-se i aprendre noves eines pedagògiques per aplicar-les a les seves classes. És de destacar que la gent tingui voluntat en aprendre eines pedagògiques, eines metodològiques, perquè ens queden realment fora del nostre dia a dia. La jornada vol donar a conèixer el projecte i incorporar nous docents als grups. Canviem de tema. Parlem ara del primer diumenge de botigues obertes per rebaixes. A Terrassa, els comerciants no han quedat gaire satisfets d'aquesta jornada. I és que la majoria de venedors s'assegura que la facturació no ha estat la que esperava. Les opinions són discordants si parla un client o un botiguer. Els primers volen el màxim nombre de dies oberts per comprar quan més els convingui i els venedors destaquen que el primer diumenge de rebaixes que han obert no els ha sortit gaire rentable. Hi ha hagut dos pics de vendes durant el dia, a partir de mig matí fins al migdia i de les 7 de la tarda en endavant. La resta d'hores les botigues estaven força buides i la gent que passejava mirava amb tranquil·litat. No sé fins a quin punt els surt rentable realment els de dalt que estigui obert a la botiga, perquè són moltes hores que paguen festives, llum, aire condicionat, música, que és un dia que realment tampoc és que es facturi res de l'altre món. I no factures, o sigui, no estàs acumulant més facturació, sinó que la facturació es divideix del dissabte i el diumenge. La veritat és que les vendes avui no han sigut massa elevades. És bastant fluixat el dia d'avui. I normalment la gent no sap que obrim. El primer diumenge de rebaixes no sap que obrim. Jo no ho sabia que estava obert, m'ha dit la meva dona i bueno, hem vingut una mica com de casualitat. I, home, aviam, pels que treballen és una mica un rotllo, no? Però és còmode que estigui obert. Em sembla bé que estigui obert el diumenge, perquè hi ha molta gent també que aprofita el diumenge.
sí, sí, perquè entre setmana vas com més, amb més presses i el diumenge vas més tranquil·lament. Tot plegat contribueix a incrementar la polèmica sobre si les botigues han d'obrir en diumenge. Aquest any, el fet que no hi hagi hagut un dia clar d'inici de les rebaixes, després que el Tribunal Constitucional dictés que no es pot fixar per llei la data concreta, ha fet que la gent no conegués quin festiu s'obria. A causa d'això o de la crisi, les vendes no han estat gaire positives. Els expliquem ara que Sabadell pateix a partir d'avui algunes restriccions de trànsit. El motiu són les obres de perllongament dels ferrocarrils a la ciutat vallesana. Les actuacions al voltant del barri de Can Oriac afecten el pas de vehicles i també d'autobusos. Restriccions de trànsit a Sabadell són les que a partir d'aquest dilluns estan provocant les obres de perllongament de la línia del Vallès dels ferrocarrils de la Generalitat al voltant de la futura estació de Can Oriac. En concret, els treballs de desviament d'un col·lector requereixen el tancament del carrer Himalaya en el tram comprès entre els carrers Collserola i Vinamala durant un període de dues setmanes. D'aquesta manera, els vehicles que circulin pel carrer Himalaya podran girar pel carrer Alps o en algun dels anteriors. Per aquest mateix motiu, les parades de les línies urbanes L1, L80 i F3 que hi ha en aquest carrer queden anul·lades temporalment. Els autobusos circularan per als carrers Caucas, Urals i Vinamala. Es té previst que la nova línia perllongada dels ferrocarrils a Sabadell tingui 4,4 quilòmetres i 5 estacions, 4 de les quals seran noves i l'altra és l'actual Sabadell Estació, que serà soterrada i remodelada. Aquestes obres compten amb un pressupost d'uns 430 milions d'euros. Actualment s'està excavant el segon túnel de la perllongació des del Parc del Nord fins a Sabadell Estació i continuen els treballs d'obra civil de les estacions. Pel que fa al túnel, s'han perforat 1,1 quilòmetres dels 2,9 que n'hi havia previstos, que seran complementats amb el tram de 700 metres entre pantalles. Més coses. El conveni de mútua de Terrassa expirava aquesta mitjanit. I avui, in extremis, sindicats i empresa han acordat perllongar-lo fins al dia 18 de juliol. En aquest nou termini s'ha d'aconseguir arribar a un acord. De moment, quatre sindicats de la taula negociadora, APF, Metges de Catalunya, UGT i Comissions Obreres, estan disposats a negociar les retallades que l'empresa ha anunciat. I és que arribats a aquest punt, diuen, és un mal menor. Si no s'arriba a un acord, el conveni caduca i la referència caldria buscar-la llavors en l'Estatut dels Treballadors. Es podrien, segons els sindicats, perdre 20 anys de negociacions d'una tacada. I d'altra banda, el Banc de Sang a Terrassa ha presentat la nova campanya d'estiu. Un cop més, la intenció és aconseguir incrementar el nombre de donacions, sobretot en una època de vacances que acostuma a ser complicada. El Banc de Sang regala aquest mes de juliol un meló per a cada persona que vingui a donar sang. És la campanya habitual d'estiu que pretén donar un impuls a les donacions en un mes en què molts ja comencen les vacances i no paren per la ciutat. Aquest any és especialment important animar els donants, ja que el balanç de visites al Banc de Sang durant el primer semestre no ha estat gaire bo. Aquest any, malgrat que sí, que fem molts esforços perquè vingui la gent i truquem i intentem doncs, contactar amb grups, o sigui, es fan moltes actuacions d'aquest tipus, la veritat és que és baixar la donació. Respecte a l'any passat portem més de 100 donacions perdudes. Els melons són gentilesa de supermercats Condis, que ja fa anys que col·laboren en la campanya. Fins ara la fruita es recollia al mateix Banc de Sang. Per qüestions higièniques i de logística, aquesta vegada s'haurà d'anar a buscar amb un bal. Del Banc de Sang ja fa anys que ens coneixem i tenim molt bona relació amb el Banc de Sang de Terrassa i ens van demanar col·laboració fa anys. Ara portem diversos anys fent aquesta campanya, que aprofitant el juliol una mica abans que la gent se'n vagi de vacances doncs per captar algun donant nou. S'espera que durant aquest mes es reparteixin uns 800 melons. El Banc de Sang no canvia el seu horari durant l'estiu. Està obert de 9 del matí a 8 del vespre. Enfortir les entitats socials i el teixit associatiu català. Aquest és el principal objectiu de la reunió celebrada avui a Sabadell. La trobada, impulsada pel govern català, ha reunit tècnics i professionals locals del Vallès Oriental i Occidental. El casal Pere IV de Sabadell ha acollit aquest dilluns una reunió de treball adreçada a tècnics locals de participació i de plans comunitaris del Vallès Occidental i del Vallès Oriental.
La trobada està marcada en el conjunt de sessions que la Generalitat ha endegat adreçades a professionals amb l'objectiu de difondre recursos pràctics que permetin enfortir les entitats i el teixit associatiu català. El Departament de Benestar Social i Família té l'objectiu de difondre un conjunt d'eines per aconseguir que les associacions siguin més eficients, conscient que les entitats són una peça clau per al desenvolupament dels barris, pobles i ciutats. Els tècnics municipals treballen conjuntament amb les entitats i difonen diversos recursos per ajudar-les i acompanyar-les. A les sessions de treball es fa especial èmfasi en el portal xarxanet.org, impulsat per la Generalitat de Catalunya des de fa 10 anys. És un portal digital que posa a l'abast de les associacions i dels professionals públics que hi interactuen una gran quantitat de notícies, propostes de millora, suggeriments i eines. I parlem ara d'alguns dels nens i nenes que passen l'estiu acollits per famílies terrassenques. En aquest cas, es tracta de 3 dels 10 infants saharauis que passen i que passaran els propers mesos a la ciutat. Tenen 10 i 11 anys i no és la primera vegada que ens visiten. Són les segones o les terceres vacances a Terrassa. Aquest divendres, els dos nois i la noia van fer-se una revisió ocular a l'escola d'òptica. Uns infants que sotmetran a revisions mèdiques i dentals. Però també hi haurà temps per jugar, fer excursions i divertir-se. El grup va arribar a l'aeroport de Barcelona el passat 3 de juliol i marxaran el proper 3 de setembre. I d'altra banda, el Centro Andaluz de Nueva Cartella està d'aniversari. L'entitat celebra enguany els seus 25 anys d'història. Fins ara ja s'han fet diverses activitats i espectacles i aquest diumenge s'han reunit per acomiadar-se per vacances i tancar la temporada. A més, han volgut celebrar un dinar de germanor. Ho han fet acompanyats dels membres de la comunitat i la coordinadora d'entitats de cultura andalusa de Terrassa. La trobada s'ha fet als Ballots i ha comptat amb la presència de l'alcalde de Nueva Cartella, Vicente Tapia, acompanyat també de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i del regidor de Cultura, Amadeu Aguada. Com cada dilluns, temps ara per obrir la informació esportiva. I ho fem, com sempre, amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui mega, bo el bloc esportiu, pel que he pogut veure. Avui tenim un tastet esportiu. A l'escaleta, amb atletisme, amb natació, bueno, hoquei. Hi ha de tot, però em sembla que comencem amb un merescut reconeixement als Olímpics terrassencs, els últims que van ser olímpics a Londres. Sí, de fet, aquest vespre s'ha fet la descoberta de les plaques que habitualment es fa al passeig olímpic al costat de l'estadi olímpic a cadascun dels esportistes terrassencs que participen en unes olimpíades, ja sigui Jocs Olímpics o Paralímpics, però s'ha fet abans el tradicional acte solemne al Saló de Plens, que és el que els oferim a continuació perquè ha estat aquesta tarda al Saló de Plens de l'Ajuntament on el consistori ha atorgat la medalla de la ciutat a l'esperit esportiu a 8 esportistes que van participar als Jocs Olímpics i Paralímpics de Londres 2012. Es tracten dels jugadors d'hoquei herba Carles Vallvé, Marc Sallés, Pau Quemada, Xavi Lleonard, Xavi Trencs i Miquel Dalàs, la waterpolista Anna Copado i el nedador José Antonio Marí. Tots ells han estat homenatjats per la seva primera participació en unes olimpíades. En total, una delegació de 18 esportistes terrassencs van participar en els últims jocs, 10 dels quals ja han rebut el reconeixement institucional. L'acte ha comptat amb la glossa del jugador d'hoquei del Club Agarà, Eduard Tubau. Tot seguit, Xavier Trencs ha estat l'encarregat de parlar en nom dels guardonats. L'homenatge ha culminat, com hem comentat, amb aquest descobriment de les plaques al passeig dels Jocs Olímpics. Doncs bé, una de les homenatjades, Anna Copado, s'ha convertit també en protagonista perquè ha fitxat pel Club Natació Terrassa. Ho ha fet oficial aquest mateix dilluns al Club Agarenc. Recordem que Copado es va proclamar subcampiona olímpica a Londres amb la selecció espanyola. D'altra banda, l'equip cadet de waterpolo de natació no ha pogut revalidar per tercer any consecutiu el títol de campió d'Espanya. Aquest ha correspost a l'Atlètic Barceloneta, que en la final disputada aquest diumenge a casa seva ha superat el conjunt de Didac Covacho per 2-5. I això que els agarencs han dominat els primers minuts i al descans guanyaven per 2-1. Ha estat a la represa quan l'equip mariner ha demostrat la seva fortalesa en defensa, ja que en natació ha estat incapaç de fer cap gol. El parcial de 0-4 ha estat definitiu.
La medalla de bronze està pel canoe. Precisament Alejandro Bustos, del canoe, ha estat escollit millor jugador, Miquel Linares, millor porter, mentre que el guardó al màxim golejador del torneig ha estat per David Carrasco, del Rubí. Parlem d'hoquei herba. Ahir diumenge va cloure la 14a edició del torneig europeu d'escoles d'hoquei. El Club Deportiu Terrassa ha fet una valoració molt positiva tant a nivell organitzatiu com de participació. Aquest diumenge ha acabat la 14a edició del torneig europeu d'escoles d'hoquei, sens dubte la gran festa de l'hoquei de base que cada dos anys organitza el Club Deportiu Terrassa. Per les Pedritges han passat des de divendres més de 800 jugadors, un nou rècord de participació procedents de diferents clubs d'Espanya i també d'Holanda. La valoració que es fa del torneig és molt positiva. L'objectiu primordial d'aquest torneig és fomentar el hoquei base, el hoquei de les escoles, fomentar l'esport, l'amistat, el fair play. Clar, la participació ha estat molt bona, el desenvolupament del torneig no hem tingut, diguéssim, cap incident a destacar i molt positiva, o sigui, amb ganes de tornar a fer el següent. Des del punt de vista competitiu, els títols han estat molt repartits. El Rimes ha guanyat en categoria prebenjamí, mentre que el Club Deportiu Terrassa i l'Atlètic s'han repartit les victòries en benjamí. En categoria Alaví, el triomf ha marxat fora de Catalunya, concretament a Madrid i Guecho, ja que els títols han correspost al Pozuelo i al Holaceta. En Alaví femení, el primer lloc ha estat per l'Atlètic. L'Orange Sword, l'únic club estranger participant en aquest torneig, s'ha imposat en infantil masculí, mentre que en femení el títol ha anat a parar a l'equip anfitrió. Finalment, en cadet, la primera posició, tant en categoria masculina com en femenina, ha estat pel Club Deportiu Terrassa. Paral·lelament, als 234 partits s'ha viscut un ambient festiu al llarg de tot el cap de setmana, i és que des de la celebració de la primera edició el 1988, aquest torneig ha viscut una gran evolució i actualment és el referent de l'hoquei formatiu a Europa. El torneig europeu d'escoles d'hoquei que organitza el Terrassa no s'entendria sense un dels actes estrella del cap de setmana, la desfilada oficial de tots els participants. Aquesta va tenir lloc dissabte al matí pel camp 1 de les Pedritges, en un ambient totalment festiu familiar, i van desfilar els més de 800 jugadors d'edats compreses entre els 6 i els 16 anys. En la 14a edició del TEC hi ha participat 82 equips de 16 clubs diferents, la gran majoria de Catalunya, però també d'altres comunitats autònomes com Madrid, València, Múrcia, el País Basc, així com l'Orange Juars d'Holanda. La pizza party de dissabte al vespre i el sopar oficial amb la presència de les principals autoritats d'aquest esport van completar un gran cap de setmana d'hoquei. Canviem de disciplina i parlem d'atletisme. Coincidint amb la Festa Major de Sant Pere Nord, s'ha recuperat una de les proves atlètiques més importants, el Critèrium d'Atletisme Ciutat de Terrassa. El legarenc Jaume Leiva i la marroquina Ouafa Armani han estat els guanyadors. La Rambla de Francesc Macià ha tornat a acollir després d'11 anys el Critèrium d'Atletisme Ciutat de Terrassa, acte que aquest any s'emmarcava dins la Festa Major del barri de Sant Pere Nord. Aquest cop, però, aquesta cita atlètica incluïa quatre curses diferents i era solidària, ja que part de la recaptació es destinarà al Banc d'Aliments del Rebost. El plat estrella era, sens dubte, el Critèrium, amb alguns dels millors especialistes en 5.000, 10.000 i mitja marató, com l'agarenc Jaume Leiva o Fernando Rey. La prova ha estat molt disputada, liderada en les primeres voltes per Redouan Rouaz, atleta de l'UBAT i Semirait Boixamane. Ha estat a meitat de cursa quan s'ha format la parella candidata a la victòria. Al final, Leiva s'ha imposat a l'esprint al marroquí Omar Aoukfi. En tercera posició ha finalitzat Fernando Rey. La cursa ha sigut molt intensa des del principi i això és perquè hi havia cada meta volant i hi havia un premi. Llavors tots buscàvem un incentiu i no ens ho hem posat fàcil. No? Al final pues, he tingut una xispa més de velocitat i he pogut passar per davant de l'Omar. Però bé, molt content. Guanyar una altra vegada aquí a casa és un gran premi. He disfrutat com mai. Crec que la gent també s'ho ha passat de conya. I ojalà aquest Critèrium pugui durar per molts anys. En categoria femenina, victòria per Ouafa Mani, guanyadora de la passada edició de la cursa Vila Olímpica, i han completat el podi la també marroquina Zor Belayazid i Natàlia Rodríguez, del Club Atlètic Barcelonès. Abans del Critèrium s'ha disputat la cursa popular, una altra d'infantil i una milla amb alguns dels millors atletes que ha tingut Terrassa. En total hi han participat uns 500 corredors.
Més coses. 22 medalles és la collita que ha aconseguit el Natació Terrassa en el Campionat de Catalunya a la Vi de Natació que va acabar ahir a les seves instal·lacions. Amb aquest balanç, el Club Agarenc ha finalitzat segon en la classificació per equips. El Club Natació Terrassa ha aconseguit 22 medalles al Campionat de Catalunya a la Vida Natació que ha acabat aquest diumenge a les instal·lacions de l'àrea olímpica. El Natació ha acabat en segona posició per equips per darrere del Club Natació Sabadell, que s'ha proclamat campió de Catalunya. Ha completat el podi l'Horta. De les 22 medalles, 8 han estat d'or. Destaquen el doblet aconseguit per Jordi Pérez i Helena Núñez. Pérez s'ha emportat el títol en 200 metres estils i 100 papallona, mentre que l'agarenca ho ha fet en 200 estils i 200 metres braça. Tots dos nedadors han pujat al podi en dues proves més. Pérez ha estat bronze en 100 metres lliures i Núñez en 100 papallona. L'equip terrassenc també s'ha emportat l'or en 4 proves de relleus, 8 per 50 metres lliures mixtes, 4 per 100 estils masculins i femenins i els 4 per 100 lliures femenins. Els altres triomfs col·lectius han estat la plata en 4 per 200 lliures mixtes i el 4 per 100 estils femenins. Aida López ha pujat dos cops al segon lloc del podi, penjant-se la plata en 100 metres papallona i 200 lliures. La nedadora ha completat una notable actuació fent-se amb el bronze en 100 lliures. Marta San José ha estat plata i bronze en 100 braça i 100 papallona, respectivament, mentre que Lluís Deix ha estat segon en 100 braça. Marta Romero, bronze en 100 lliures, Pol Pino, bronze en 400 estils i Judit Llames, bronze en 200 lliures, han completat la nòmina de medalles de la delegació Garenca. No deixem el Natació Terrassa perquè l'entitat ha celebrat aquest dissabte una jornada de portes obertes. Feia 5 anys que no en feia cap. Tothom que s'hi ha apropat ha pogut gaudir de diferents activitats com ara masterclass, tallers infantils o una gincana familiar. I qui s'ha donat d'alta ha tingut la matrícula gratuïta. El Club Natació Terrassa ha obert les instal·lacions a tota la ciutadania aquest dissabte durant 12 hores, en les quals s'han organitzat diverses activitats per a totes les edats. A 11:15 del matí han començat els tallers infantils, on podien jugar els nens mentre els pares participaven de la masterclass de fer un venat a la pista poliesportiva. Una hora després s'ha fet una exhibició de la mateixa disciplina a càrrec dels socis més entrenats i després s'ha continuat amb una masterclass de body combat. A la tarda, pares i fills han participat d'una gincama familiar i a la nit han pogut gaudir d'un espectacle musical i una degustació de rom cremat per acabar un dia molt complet. Durant tot el dia també s'han ofert visites per totes les instal·lacions del club per donar-les a conèixer als futurs socis. De fet, només aquest dissabte les persones que es donaven d'alta gaudien de matrícula gratuïta, una promoció que pretenia captar més gent. Volem explicar el que som capaços de fer, la gran varietat d'activitats que tenim, d'escoles, activitats lúdiques, esportives. Avui que ho deu veure, tenim un campionat de Catalunya amb un bon resultat per nosaltres i això volem explicar-ho i ensenyar-ho, que la gent vegi el que som i que vegin que és un club familiar, un club on pot venir la família perquè hi ha espai i activitats per tothom. La coincidència amb una important cita esportiva ha servit per vendre la vessant professional del club i alhora com a reclam. A més, també s'han instal·lat parades de productes artesans i una mostra de bicicletes elèctriques que es podien provar. Feia més de 5 anys que no se celebrava una jornada de portes obertes al Club Natació Terrassa i l'última vegada que ho va fer coincidia amb el 75è aniversari del club. Doncs amb imatges de Natació Terrassa, amb aquesta jornada de portes obertes, on pel que hem pogut veure Òscar va fer molt bon ambient, calor, molta calor. Bon temps i temps de piscina. Temps de piscina i bé, de fer activitats esportives només a les hores en què no estigui el sol allò, podríem dir, a sobre. Evitar les hores centrals del dia. Molt bé, Òscar, això és el que volia dir. Molt bé, Joan, moltíssimes gràcies, que passis bona setmana i fins divendres. Vinga, fins divendres, adéu. Adéu. Marxem ara fins a Sentmenat. El municipi ha acollit la 4ª edició del Festival Internacional d'Arpa. La cita ha reunit músics vinguts d'arreu del món en un certamen que no es celebrava des de l'any 2010. Si la tierra muestra un rostro multicolor... L'instrument de corda premuda més antic del món ha tornat a sonar als jardins de Cal Milionari a Sentmenat després de 3 anys de silenci. Aquest cap de setmana ha tingut lloc la 4ª edició del Festival Internacional d'Arpa de Sentmenat, una cita única a Catalunya i pionera a tota la península que no se celebrava des del 2010.
De divendres a diumenge ha reunit artistes provenients d'Alemanya, Gal·les, França, Bretanya, Itàlia, Rússia, Múrcia i Catalunya, experts en arpa des dels diferents gèneres musicals. A les 12 del migdia, a les 8 del vespre i les 10 de la nit han tingut lloc els diferents concerts repartits en dos escenaris. La música ha estat acompanyada per la vegetació del jardí modernista i renaixentista de Cal Milionari, una finca situada al casc antic del poble que és la seu fixa del festival. L'entrada ha estat lliure i gratuïta per a tots els concerts. El Festival d'Arpa de Sentmenat té el prestigi d'incloure's en l'exclusiu grup de festivals dedicats a aquest instrument com el d'Edimburg, a Escòcia, el de Lake Constance, a Suïssa o el de Dinant, a la Bretanya. Doncs és tot. D'aquesta forma arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.